La Biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa acull des d'aquest dijous i fins al 25 de febrer l'exposició Blanc i Negre a 90 minuts de la Glòria, una exposició de 32 fotografies que il·lustren la història de les finals guanyades per València Club de Futbol entre els anys 1941 i 1981. La inauguració va comptar amb la presència destacada de 4 exjugadors de primera divisió del conjunt del Túria: Sol, Arias, Giné i Amadeo Carboni, que van quedar sorpresos del sentiment valencianista a 200 quilòmetres de València. Tal vez lo que más me haya impresionado es estando a 200 kilómetros de Valencia, en una ciudad que es catalana, el sentimiento y la pasión que tiene la gente por el Valencia. Ha sido sorprendente porque nos han acogido con un cariño verdadero, porque por esos 200 mismos kilómetros para nosotros no es ningún esfuerzo, y como el que supone para ellos tener que ir hasta Mestalla para ver un partido del Valencia, ¿no? És la primera vegada que aquesta exposició surt del territori valencià. El president de la penya valencianista Robert Terres de l'Ebre, Bernat Navarro, destaca el fet de poder acollir aquesta exposició. Una nit entranyable, una nit emotiva i una nit en la que només puc manifestar que agraïment per la resposta de la gent de Tortosa, amb l'homenatge en concret a Antonet, de la resposta de València, la resposta de la Fundació, de l'Agrupació de Penyes, dels companys penistes i socis i per la Junta Directiva. L'acte va homenatjar un tortosí que va vestir la camiseta del València a la dècada dels anys 50, Josep Ismael Antó, conegut com Antonet. El club i l'associació d'exjugadors van lliurar a la família diferents obsequis i una placa commemorativa. I que per a nosaltres és un orgull que la ciutat de Tortosa l'homenatge d'esta forma, no? D'esta manera. Per a nosaltres és tan important un jugador que ha jugat moltíssims partits com el que ha jugat un partit, no? No m'esperava tanta gent, no m'esperava tanto aficionado, tanto peñista, i un motiu més d'orgull per un ex compañero, aunque hace mucho tiempo, pero un ex compañero que ha vestido la camiseta del Valencia, y quindi un motiu més per estar orgulloso de estar aquí esta noche, de verdad, no m'esperava tanta gent. Per cloure la nit i des de la mateixa biblioteca es va realitzar en directe el programa de ràdio oficial del València Club de Futbol presentat per Josep Rovira.